Si només coneixes el Manuel de Pedrolo del mecanoscrit del Segon Origen, no coneixes el Pedrolo més combatiu. El Pedrolo radical fa por encara avui. Allò que es discuteix no són els drets dels castellans o de qui sigui a Catalunya, el dret de les persones de ser fidels a una manera de ser. Es discuteix tot el contrari, el dret dels catalans de ser catalans a casa seva. Entre els anys 60 i 80, Manuel de Pedrolo escriu desenes d'articles culturals, polítics i nacionals. Articles que molts mitjans evitaven. Articles censurats durant i després del franquisme. Articles massa incòmodes fins i tot en democràcia. Tot això ha estat recollit a Prosa de combat. I el nom no és casualitat. Diu: el castellà ens pren un dret i se l'otorga cada vegada que exerceix a casa nostra els drets que té a casa seva, sense que l'inversa sigui acceptada. Això sol ja defineix un estat de colonització. Pedrolo escrivia per atacar. Atacar la submissió, atacar l'autonomisme, atacar la destrucció del català. Mentre molts intel·lectuals pactaven amb el règim, amb la transició o l'estat, Pedrolo deia una cosa claríssima. Catalunya no és una regió, és una nació ocupada. I diu: per això cal que tornem les coses a lloc i refusem aquest afany de convertir un bilingüisme imposat que no es manifesta en les nostres relacions diàries en una arma de destrucció dels valors de Catalunya. I encara anava més lluny. Deia que el bilingüisme no és convivència, és substitució. I també diu: si tenim clar que som catalans que vivim a casa seva i no pas espanyols que s'introdueixen, de trets diferencials, aquí només hi ha els d'ells. Els nostres, a la nostra terra, són de norma. També deia que la normalització lingüística no era més que maquillatge, que sense independència el català i els catalans desapareixeríem igualment, que la independència era i és l'únic horitzó de justícia pels catalans. El pensament que ha cedit a la colonització és el pensament que, capturat, accepta la destrucció en lloc de rebel·lar-se i es resigna a transmetre, com si fossin d'elaboració pròpia, totes aquelles raons que s'agrega al cervell que l'ocupa. I això ho escrivia als anys 60, 70 i 80, molt abans que molts obrissin els ulls. Pedrolo també dispara contra el catalanisme tou, contra els polítics que demanen permís, contra els intel·lectuals acomodats, contra la cultura convertida en decorat. Una altra de les coses que diu Pedrolo en aquest Prosa de combat és: som, em sembla, un arc del pont que travessa el temps, el pilar que es dreça en aquest moment perquè d'altres anys amunt puguin continuar construint. Si un dia l'obra s'ha d'interrompre definitivament, que no sigui ara. No volem ser els darrers. Per això, Pedrolo incomodava tant, perquè no podien controlar-lo, no podien comprar-lo, no podien domesticar-lo. I encara avui passa el mateix. Per això et parlen del novel·lista, però amaguen a l'intel·lectual polític. Per això et venen el Pedrolo literari, però silencien el Pedrolo independentista. Prosa de combat no és només un llibre, és una bufetada. I molts encara no l'han paït. Vols un tercer vídeo d'un altre llibre de Pedrolo? Comenta "Pedrolo tenia raó" i comparteix aquest reel.